Algunos simplemente se regodean culpando a los pobres y a los países pobres de sus propios males, con indebidas generalizaciones, y pretenden encontrar la solución en una educación que los tranquilice y los convierta en seres domesticados e inofensivos. Esto se vuelve todavía más irritante si los excluidos ven crecer ese cáncer social que es la corrupción profundamente arraigada en muchos países. Són paraules del Papa Francesc amb què volia començar i que pense que defineixen molt bé la situació que estem patint. Bé, bon dia a totes i tots i moltíssimes gràcies al Fòrum Economia, Nova Economia, per tal de plantejar aquest tipus d'actes. No? La veritat és que hi ha els seus patrocinadors, el Fòrum Europa, perdoneu. És un plaer poder estar així, poder començar parlant-vos a totes i tots vosaltres i sobretot que puguem parlar després i dialogar en les preguntes que em fareu. Podria dedicar la meitat del temps o inclús més del que estaré així dalt a parlar del passat. Podria dedicar-lo a moltíssims casos de corrupció, a moltíssimes coses negatives i potser ho esperaríeu. Tampoc faltarien motius, però no vaig a fer-ho. Només utilitzaré dos minuts. Dos minuts per a fer una radiografia del que per a mi, al meu pareixer, són les dades que marquen com està la situació al nostre país. I la resta del temps intentaré, vos proposaré, parlar d'experiències positives i també, i sobretot, per tractar de dibuixar aquesta societat que totes i tots volem i que hem de saber construir i fer. I ho faré des de la perspectiva de com podem fer-ho, com podem aconseguir o com podem involucrar-nos des de la perspectiva de l'educació, la investigació, la cultura i l'esport. També podria parlar de CIECSA, ja ho ha anomenat també Àgueda, però pense que no, pense que tampoc és el moment. Les tres dades que us volia dir són, pense que reflexen una anàlisi clara i directa de la realitat sobre la que treballem des de fa 8 mesos el Consell fruit de l'acord del Botànic. Actualment, la primera dada que volia transmetre, és que actualment som el territori en competències en educació amb major fracàs escolar. Som, i segons dades del Ministeri, els que bordem quasi el 40%. És a dir, quasi 4 de cada 10 xiquets i xiquetes valencians acaben sent expulsats del sistema educatiu. És una dada que pense que havíem de tindre en compte. La segona dada és també molt lligada a l'anterior, i és la de l'exclusió i la pobresa extrema. El 23% dels valencians i valencianes estan en risc d'exclusió o directament estan en una situació de pobresa extrema. Són dades de la Fundació FOESA. I la tercera dada, ja vaig acabant de dades negatives, és la que totes i tots ja coneixem, que és la de l'infrafinançament. Són l'únic territori que està per baix del Producte Interior Brut per Càpita i que seguim contribuint com si fórem rics. El conseller Vicent Soler ho explica molt bé sempre que li deixem peu per a poder-ho explicar. No? Per tant, no és un problema de despesa, sinó que és un problema d'ingressos. I això és especialment remarcable. No és que invertim més per damunt de la mitjana en educació, en benestar, en salut, en polítiques d'ocupació, no. És que invertim menys i tenim més impacte perquè som més eficients. Per tant, el que necessitem són més ingressos per tal de poder realment invertir de forma més eficient. I aquestes són les tres dades que volia fer-vos partíceps per tal de fer un mapa del que ens hem trobat. Pense que he complit en els 2 minuts, no? Més o menys? Vale, pues vaig a seguir. Fet aquesta anàlisi més negatiu, m'agradaria introduir-vos tres valors que pense que estan en la societat valenciana i a partir dels quals hem de construir aquesta nova societat. I aquests tres valors que són ben presents i que intentaré exemplificar també en cadascuna de les definicions que fem. I aquests tres valors que m'agradaria transmetre són la confiança, la cooperació i la educació. Després us explicaré aquest concepte. Miren, les universitats valencianes, per cert, no vos veig ara, rectors, que heu vingut, gràcies per haver vingut. Les universitats valencianes, tot i els problemes de finançament que han tingut, que tenen, i la inestabilitat que hem patit, són les segones més productives de tot l'Estat. És a dir, són les que més produeixen, són les segones més productives només per darrere de les catalanes en investigació, a pesar de tindre menys recursos i a pesar de tindre menys investigadors. És a dir, que són molt més productius, tenim molt més talent que molts altres sistemes universitaris. I penso que això és importantíssim posar un valor, perquè se saben fer bé les coses, perquè tenim el suficient coneixement i perquè el sabem posar en pràctica i posar-lo en valor. I en canvi,
som un dels territoris que menys inversió en recerca, en transferència per part de les empreses privades. Estem al 40% d'inversió en investigació pel que fa a les empreses privades, quan l'Estat, el conjunt de l'Estat, està al 53%. Per què dono aquestes dues dades? Perquè pense que és importantíssim que el sector públic i el sector privat tornen a recuperar la confiança per tal de construir sobre allò que són bons. Si som bons en investigació, si som dels més productius en la recerca, hem de ser capaços de generar aquests lligams de confiança per tal de que tots junts puguem posar un valor i que es transferisca també al teixit productiu i a la societat. Per tant, confiança, una paraula clau sobre la que ara vaig a aprofundir. La confiança no la marca l'IBEX 35. La confiança la marca la bona gestió dels serveis públics, la transparència, l'eficiència en els mecanismes de rendició de comptes, les regles clares, justes, netes i iguals per a totes i tots, per a tota la ciutadania. La confiança no és la prima de risc, és saber que els teus fills rebran la mateixa educació que els fills dels empresaris on tu treballes, o que prestes un servei a l'administració com a xicotet o mitjà empresari, com a autònom i que l'acabes cobrant quan toca. Que no hagis de tornar a pagar per la sanitat pública quan ja l'has pagada en els teus impostos. Això és la confiança. Com també és la confiança complir amb els compromisos amb la ciutadania que este Consell, que naix de l'acord del Botànic, està complint dia a dia i que està generant aquesta confiança que hauríem de no haver perdut mai entre tota la societat valenciana. El segon concepte que m'agradaria introduir, com deia, era el de la cooperació. L'acord del Botànic és un acord cooperatiu que naix de la confiança de distintes forces, però sobretot naix de la confiança que la ciutadania valenciana ens va fer en les passades eleccions. I pense que és simplement un fruit més, va deixar palès el que la societat valenciana estava vivint ja des de feia mesos, i aquest canvi que ja es començava a percebre en la societat, que es va reflexar en la seva representativitat política. El Consell, com deia, és un equip de treball. Avui vos veig així a tots i la veritat és que és un plaer poder tindre-vos pràcticament tots no podíem estar, que ja seria massa, no? Però bé, dia que és un equip de treball que venim de diferents trajectòries, no? Que venim de diferents sensibilitats, que venim de diferents estils, això es pot veure pràcticament cada dia, però també és claríssim que tenim un mateix compromís amb la ciutadania. I feia temps que els governants havien perdut aquest compromís amb la ciutadania. Feia massa temps que havien perdut aquest respecte, aquest por en el sentit positiu de la paraula a la ciutadania. I per tant, ja era hora que poguérem tindre un equip de treball tan cohesionat i que treballara realment pel futur de la nostra ciutadania. I aquest govern, com deia, no és més que un reflex de la ciutadania valenciana. Cooperació en la diversitat, sí, cooperació. Sabeu que els valencians i les valencianes som els primers de l'Estat en nivell d'associacionisme? Som els que més nivells d'associacionisme tenim de tot l'Estat. Una de cada tres persones forma part d'alguna associació. Estem al nivell més alt de les principals regions europees de referència. I no és cap casualitat. Un poble que s'associa, que està acostumat a treballar amb persones que no són com ell, que no pensen exactament com ell, però que arriba a objectius comuns, és capaç de transformar la seva societat, és capaç de generar noves situacions per tal de fer-les cada dia més justes i més redistributives. Però no només això, també som, després del País Basc i d'Andalusia, líders en percentatge de treballadors en empreses cooperatives. Pense que és importantíssim també posar en valor per aquesta capacitat que tenim de treballar conjuntament. Per tant, tenim un gran capital social i un gran exemple d'aquest capital social i de la resiliència del poble valencià, de la capacitat d'anar adaptant-nos en conjunt, en col·lectivitat, són uns aularis del centre rural agrupat El Trescaire, que per als que no conegueu què són els centres rurals agrupats, són uns centres que s'agrupen, centres en xicotets municipis, normalment en zones d'interior, que agrupades treballen de forma conjunta per tal de compartir recursos, per tal de compartir experiències, professorat, i que algunes d'elles tenen experiències especialment precioses, no? I aquesta és una, el del centre rural agrupat El Trescaire. A Vilanova d'Alcolea, per exemple, és referent en innovació pedagògica, en crear nous espais d'aprenentatge, en crear noves comunitats d'aprenentatge obertes a la ciutadania que posen en valor el que els valencians i les valencianes saben fer. I és conegut per bona part del sector educatiu, però no és conegut per la ciutadania. I pensa que hem de fer una reflexió, perquè sabeu on està aquest centre rural agrupat, en concret de Vilanova?
està a 300 metres de l'aeroport de Castelló i està en barracons durant molts anys, seguís en barracons. Ara, en aquest pla d'infraestructures, ja no estarà en barracons, però ha estat en barracons durant molts anys. Per tant, penso que ens serveix molt per a fer una reflexió sobre el que ha passat en la societat valenciana i com hem deixat de banda aquestes experiències precioses, aquestes experiències innovadores, renovadores, pedagògiques, que tenim al nostre país i que no les hem posat en valor mentre hem passat molts anys, massa temps, probablement feia falta perquè la gent ho coneguera, però penso que hem de començar a parlar d'aquestes coses positives que passen a 300 metres d'un lloc del que tant s'ha parlat i del que tanta imatge ha projectat dels valencians i valencianes no precisament positiva. Per tant, estem recuperant l'autoestima com a societat. Tornem a fer bé les coses, cooperem, innovem, ajudem-nos, estimem-nos. Al nostre territori existeixen experiències de treball socioeducatiu en xarxa que han aconseguit millorar la vida de totes les persones, de totes. He donat simplement un exemple, però n'hi ha moltíssims més. I com també existeixen experiències d'innovació també entre el món privat i el món públic, entre les administracions, les associacions, per tal de millorar la societat, per augmentar el capital social de zones realment en risc d'exclusió o directament a moltíssima gent exclosa. Per tant, hem d'oblidar, hem de passar pàgina de la comunitat que fia el seu futur, que fiava el seu futur a la especulació i a la construcció sense sentit i estimar el país de la indústria innovadora, les cooperatives i el turisme de valor afegit. Deixar enrere la comunitat del fracking i començar a estimar el país que respecta el seu medi natural. Perdre de vista la comunitat de l'autoodi i els complexos per estimar el país que s'estima i que viu les seues llengües, la seva cultura i la seva forma de veure el món. Hem d'oblidar, hem de passar pàgina amb la comunitat dels barracons per començar a tindre un país d'aules dignes. I això ho ha expressat molt bé en diverses ocasions l'economista valencià Ramon Marrades, a qui vaig a citar avui així. Hem d'aprofitar allò en el que som bons, la qualitat del disseny urbà, el clima, la identitat, la capacitat transformadora de la societat, des de les falles fins a les bandes de música. Massa vegades hem intentat copiar o construir coses que podrien estar en qualsevol part del món. Baixem l'escala i pensem en l'horta, els centres històrics, els símbols apropiables i les oportunitats històriques i úniques aprofitades col·lectivament. I per fer tot això necessitem també recuperar o trobar referents. L'historiador britànic Tony Judd diu que cal trobar referents per seguir avaluant el món i prendre decisions. En el nostre cas, han de ser uns referents que vagin molt lligats a aquests conceptes dels que hem parlat fins ara, el de la confiança i el de la cooperació. I ara introduiré el tercer concepte i vos diré per a mi qui són realment referents en el meu dia a dia i en la nostra acció de govern. I és la comunitat educativa d'este país. Mireu, fa 2 setmanes, tan sols 2 setmanes, vora 2.000 mestres i professors, persones interessades en el món de l'educació, van omplir un dissabte de matí les Arts i van participar d'unes jornades d'innovació, de renovació, que es deien Edusionat, i així la paraula, Edusionat, que van ser tota una explosió d'il·lusió i de compartir experiències que va ser preciosa. Edusió, per a nosaltres, és una fusió de 2 conceptes, una mescla d'idees. Ramon ha vingut, el president de l'acadèmia, no sé si està. Sí, Ramon, prenga nota, a veure si vol posar-ho al diccionari de l'acadèmia. Bé, deia que el primer concepte fa referència a l'educació, al coneixement, a l'esforç, a l'excel·lència. I el segon, a la il·lusió, a la innovació, a la emoció. Educació i il·lusió són 2 elements que considerem claus per a l'èxit i que estan presents en centenars d'experiències pedagògiques que es duen a terme al llarg de les nostres comarques. Ho estaven i ho estan en l'experiència que vos he dit abans, i ho estaven també en Edusionat, i ho estaran en unes setmanes, per exemple, en Com sona l'ESO, una trobada anual de més de 1.500 alumnes de secundària, on professors de secundària i alumnes es troben al llarg de 4 dies per tal de produir un concert conjunt, per tal de posar en comú tot allò que saben fer i presentar-lo a la ciutadania. No és fàcil, més de 1.500 alumnes tocant a la vegada, que no es coneixien fins ara, és una experiència pedagògica de molta profunditat que fa que els nostres alumnes puguen posar en valor allò que saben i sobretot allò que són capaços de fer en comú. I encara una tercera experiència, en mode de pindoletes que estic donant, perquè si no acabaríem, és la que es celebrarà després demà. 23 centres educatius duran endavant a València el que s'anomena la Valencianada, una activitat multidisciplinar
que utilitza les noves tecnologies per a visitar diversos llocs de la ciutat, i no només per a visitar-los, sinó per a viure'ls, per a conèixer-los de veritat amb l'experiència. Utilitzant les noves tecnologies, els nostres xiquets i xiquetes són capaços d'aprendre amb l'emoció i, per tant, aprendre realment de forma significativa. I aprendran la nostra ciutat, la ciutat de València, i la viuran de forma total i sincera. Pense que són experiències xicotetes, però que marquen molt el que som capaços de fer per tal d'aprendre de forma significativa. Tres experiències d'èxit, deia, que es poden perfectament relacionar en les tres conceptes per a la innovació dels que parla el geògraf nord-americà Richard Florida i que els tenim sempre al cap en la nostra acció de govern. Són les tres T's: tecnologia, talent i tolerància. Tres T's, les tres T's de Florida, que han d'estar presents, com deia, en el nou model educatiu que necessitem crear. Un nou model que acompanya els nostres xiquets i xiquetes en l'aprenentatge. De la mateixa forma que al món empresarial no hem de buscar fer-ho més barat, sinó fer-ho millor, i això ho diu moltes vegades el nostre president, en educació no hem de buscar acumular continguts, sinó que el que hem de fer és fer créixer a les persones, acompanyar-les en aquest creixement. I per això hem vingut a posar en valor i potenciar la creativitat en l'acció docent i també en la cultural. Hem d'escoltar aquells que saben, aquells que porten anys en les trinxeres, i hem de confiar als professionals i als experts. Recuperem i dignifiquem els bons professionals, els bons gestors. Fa temps que la ciutadania ens ho demanava, que aquelles persones que gestionen des dels poders polítics, des de les administracions, siguin coneixedores d'allò que estan gestionant. Però no només això, jo afegiria un concepte més: han de ser coneixedores i també apassionades del que estan gestionant, del que estan liderant. No? I per aconseguir aquests objectius, el que a nosaltres ens passa sempre pel cap i el que estem treballant des d'aquesta perspectiva, des de la nostra conselleria, és sempre la igualtat d'oportunitats. Recordeu les dades que donava al principi sobre el fracàs escolar i l'exclusió social. No podem oblidar la importància de la igualtat d'oportunitats en la cohesió i la cohesió i la justícia social per a construir la societat que volem. Igualtat social, igualtat i dinamisme econòmic no són antagònics, al contrari. El desenvolupament econòmic i social han d'anar de la mà. De fet, vostès ho sabran millor que jo, probablement, però els països que tenen major creixement i major creixement estable i sostenible són aquells que menys desigualtats tenen. I, per tant, hem d'incidir en aquest aspecte. És importantíssim que no deslliguem una cosa de l'altra. De fet, no es pot deslligar si volem una societat del benestar. Per tant, deia que només podrem parlar de llibertat si hi ha igualtat d'oportunitats. Tots i totes hem de poder escollir. No podem permetre que unes persones siguin més lliures que altres. Benedetti deia en Primavera con una esquina rota que llibertat és una paraula enorme. I, efectivament, a l'actualitat, i sobretot amb aquesta paraula i també en altres, com per exemple democràcia, hem neutralitzat el llenguatge. Hem de tornar a agarrar la paraula, tornar-la a fer-la viva, fer que la llibertat sigui un lloc possible per a totes i tots i que la llibertat no sigui sinònim de privilegi. Quan una família ha de triar entre pagar el rebut de la llum o els llibres de text, no és lliure. Quan un estudiant que acaba la carrera ha de triar entre un treball precari o directament la desocupació o la emigració, no és lliure. Quan l'escola ens tria a nosaltres i no nosaltres a l'escola, tampoc som lliures. Per tal de garantir la igualtat en l'accés al sistema educatiu i fer possible la conciliació en la vida familiar i laboral de molts pares i mares, hem encetat el programa d'escoles d'escolarització primerenca de 2 anys. També per motius pedagògics, amb l'objectiu de reduir aquestes desigualtats. No només ho diem nosaltres, no només diem nosaltres que és importantíssim incidir en aquestes edats, sinó que ho diu, per exemple, un informe de l'OCDE que es va publicar la setmana passada. És la millor manera d'incidir en aquesta reducció de desigualtats de la que us parlava abans. No? L'escola ha de ser un element d'integració i d'inclusió i, per tant, per a fer-lo possible, hem d'incidir des del principi, des de ben menudets. I la igualtat d'oportunitats és també, com dèiem abans i com ha anomenat Àgueda, i la cooperació és també el programa Xarxa Llibres. Veig per així uns quants alcaldes i alcaldesses que directament ja, abans de començar a parlar del tema, vos dono les gràcies per tot el treball que heu fet i també els representants de la Diputació, que heu treballat moltíssim també en aquest programa. I deia que és clau per a generar la igualtat d'oportunitats. Per què és tan importantíssim? Mireu, podran haver hagut més dificultats o menys a l'hora de gestionar-ho, però n'hi haurà centenars de milers de valencians i valencianes que quan aquest programa estiga complet ja ara en la segona fase, quan arriba el juny, no hauran de tornar a comprar-se els llibres. Però sobretot
hauran començat a participar d'una experiència pedagògica de cooperació, de respecte, de treball comú, de posar en valor el que és treballar conjuntament i, sobretot, respectar-se uns als altres, respectar els materials i aprendre que els llibres són una ferramenta més per a aprendre, però que no han de ser una ferramenta per a apartar una part de la societat. Mireu, jo pense que hi haurà, bueno, ja tenim les dades, no? Seran centenars de milers, però més que per aquestes quantitats, a mi m'agradaria que pensar, jo ho faig cada dia, en aquestes persones, com per exemple jo quan estava de mestre, que venien encara de vergonya a dir-me que no podien pagar-li els llibres als seus xiquets, o que no anaven a poder tindre tot el material als seus alumnes. Només perquè aquelles persones que aquest dia van vindre a dir-me-ho a mi com a tutor dels seus fills, ja no ho hagin de tornar a fer, haurà valgut la pena. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que heu participat i heu fet de forma activa. I també ho és, igualtat d'oportunitats, augmentar les beques menjador, les beques transport des del primer dia, des de juny i també a setembre, perquè quasi 100.000 persones s'han beneficiat d'aquest acte que vam fer. No? Segons les dades de l'Eurostat, el nostre territori és dels que més pobresa infantil relativa té. I per tant hem d'incidir clarament en aquestes polítiques, perquè com hem dit moltes vegades, la pobresa no se'n va de vacances, ni tampoc quan es tanca, ni en juny ni setembre. No? Tampoc podem permetre que cap persona es quedi sense poder estudiar la universitat per raons econòmiques. I així hem incidit ja des del primer dia, no veig a la directora, ara està allà, hola, deia que hem incidit des del primer dia per tal de evitar aquesta situació. Durant molts anys, ens ha estat passant, els últims dos anys, 7.000 estudiants universitaris han abandonat els seus estudis al nostre territori. Per tant, aquestes noves beques per tal d'incidir en que tot el món pugui accedir i que ningú es quede fora per raons econòmiques de les nostres universitats. De fet, demà farem aquesta presentació d'un nou pla de beques en el que estarem fent cada vegada més incidència i més impacte en la nostra societat. Perquè hem de fer dues coses. No només augmentar, que augmentem un 27,3% les beques, la quantia de les beques de l'any passat a este, un 27,3%, que són 4 milions d'euros més. No només això, sinó sobretot que hem d'incidir en el major impacte d'aquestes beques, que arriben aquells que realment ho necessiten, que estiguen en una situació que necessiten aquesta beca, per tant, que tinguin un major impacte i que transformen la seva situació. I això ho presentarem demà donant un bon exemple. I també és igualtat d'oportunitats que puguem tindre els millors equips de professorat en els nostres centres. I avui així vos ho puc dir també. En el concurs de trasllats, per fi, ara sí, ho podem assegurar, que no n'hi haurà més persones en expectativa de destí. Totes les persones que estan esperant el seu destí tindran una plaça definitiva. Per primera vegada acabarem amb aquesta inestabilitat que n'hi havia en les plantilles, i és que molta gent que té la seva oposició guanyada no tenia un lloc on estar i anava canviant cada any amb la inestabilitat que això repercuteix en els projectes pedagògics dels centres. Com canvien els professors amb tantes vegades durant pocs anys, que fa que realment no hi hagi uns projectes consolidats en els centres. Doncs bé, s'acabaran, i això ja vos ho puc dir, s'acabaran les expectatives de destí, per tant donarem estabilitat a les plantilles d'una forma molt potent. També és important l'espai on totes aquestes coses ocorren. Les infraestructures, no vaig a fer referència al passat, però les infraestructures educatives. Per primera vegada hem presentat aquest pla d'actuacions coherent, transparent, amb objectius clars, iguals per a tots. Així veig alguns alcaldes que potser no estan massa contents en el que hem fet, perquè els hauria agradat que haguem fet un centre al seu municipi, però la realitat és que hem partit de criteris objectius, de necessitats d'escolarització, de planificació, i igual per a tots. Tinguen el color polític que tinguen. Pense que és importantíssim que això quede clar. Dona igual que sigues d'un partit o d'un altre, és si és necessari o no és necessari fer aquest centre. I per tant, i en quin ordre de prioritat n'hi ha. I això és el que hem presentat a la ciutadania. I així novament recupere dos conceptes dels que he parlat abans, els de la cooperació i la confiança. És importantíssim, que els empresaris de la construcció valencians puguen confiar en l'administració valenciana. Però també és importantíssim que l'administració valenciana pugui confiar en els empresaris de la construcció valencians. I per a fer això, el que calen són criteris clars, transparents, objectius i adjudicacions netes. I això és el que estem plantejant, i col·laboració, assumpció de riscos compartits per un treball que és en benefici de totes i tots. I en això és en el que estem treballant. Pense que és importantíssim que plantegem aquests dos conceptes també en la construcció d'infraestructures i posar en valor el que som capaços de fer en conjunt, deixant enrere el que durant massa temps s'ha estat parlant. Com deia, són també criteris clars i transparents
i el més objectius possibles. Ja sabeu que l'objectivitat no existeix, però evidentment, com a mínim, criteris transparents i clars, els que regeixen els nous concursos per a la provisió dels llocs de culturals de la Direcció General de Cultura Arts i del Consorci de Museus. Qualsevol persona, independentment de la seva procedència, podia haver-se presentat, s'ha presentat, per participar dels concursos i dirigir aquestes institucions tan potents de la cultura al nostre territori. I també amb la participació en les comissions de selecció de tota la ciutadania valenciana, dels principals experts en la matèria, els que tenen la majoria en aquestes comissions de selecció. No som els polítics els que anem a decidir, seran els experts, seran els acadèmics, seran les pròpies entitats del sector cultural les que tindran més pes en la decisió per poder valorar els projectes que es presenten a la Direcció de Cultura Arts i del Consorci de Museus. I a més, igualtat d'oportunitats pensa que també és, i estem convençuts que ho és, treballar per una nova cultura al nostre territori, perquè la cultura realment estigui al servei de les persones i puga transformar la nostra societat. I per això estem fent i estem treballant, i a primers de març ho presentarem públicament, un pla estratègic sobre la cultura al País Valencià, sobre la cultura valenciana. Un pla que tindrà tres grans objectius que passe a descriure-vos i que pense que són el suficientment esclaridors de cap a on pensem que ha d'anar la cultura al nostre territori. El primer, construir una cultura valenciana que siga el motor industrial, font de recuperació i d'innovació econòmica i competitivitat també en l'economia. Construir una indústria cultural valenciana entre totes i tots. Fer-ho possible des de les nostres diferents perspectives. Dos, una cultura valenciana al servei de la democratització de la cultura, del coneixement i que satisfaga les necessitats culturals del nostre poble. Dona igual on visquem. Si vivim en un poble menut, en una ciutat gran, al voltant de València, al voltant de Castelló, al voltant d'Alacant, hem d'arribar, la cultura ha d'arribar a totes i tots, i dona igual quina capacitat econòmica tinguem, hem d'arribar a poder accedir a aquestes necessitats culturals que té tot poble, que té tota persona. I tres, una cultura valenciana per a reconstruir i per a construir un imaginari col·lectiu que ens autocentre, que siga realment centrat en els valencianes i valencianes i que refaça l'autoestima com a poble. Tenim un potencial grandíssim en el món cultural i creatiu i l'hem d'aprofitar per a recuperar aquesta autoestima. Una bona eina també per recuperar l'autoestima és l'esport. Un esport que hem de promocionar des de les nostres institucions a tots els nivells. A nivell professional, evidentment, és importantíssim que tinguem grans esportistes al nostre territori, però també i sobretot a nivell de base. L'esport és un model d'oci també, un model participatiu, un model democratitzador, que ha de promoure els valors que estan inherents en el món de l'esport i que traspuen a tota la societat. Per això hem de promocionar l'esport des de diferents perspectives, perquè és essencial també en els processos d'aprenentatge, perquè és essencial en els processos educatius, però no només això, també en el benestar, també en la salut, també en la participació ciutadana. I és fonamental que l'esport forma part dels eixos bàsics d'actuació de tot govern. Ara, també, en les properes setmanes, presentarem una aposta per tal de cooperar, per tal d'integrar les diferents apostes que es fan en l'esport en totes les administracions per fer-les de forma conjunta. És importantíssim que no ens dediquem a fer polítiques esportives des d'una administració o des d'una altra sense que tinguin un vector comú, un objectiu comú. Bé, deia que tenim també un gran equip. Mireu, parlem de l'esport com si els grans equips només estigueren en els grans esports que eixen a la tele. No? Jo, així, m'agradaria fer referència a tota la gent que està a l'equip de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, que vos veig per així també, a uns quants, en els quals estem treballant colze a colze, dia a dia, per aquest objectiu comú, sense mirar d'on venim tampoc, sense cap tipus de perspicàcia sobre si som d'un partit o un altre. Pense que això s'ha de posar ben clar damunt la taula. Estem treballant a una per un objectiu comú, perquè no podem decebre els valencians i valencianes. I no només això, sinó perquè estem gestionant diners, sí, però sobretot il·lusions de la nostra gent, il·lusions del poble valencià. I per això, aquest treball conjunt que estem tirant endavant des de la nostra conselleria, com del conjunt del govern, pense que és d'agrair als que ho feu possible, perquè ho estem fent des de la honradesa, des de la màxima voluntat de servei a la ciutadania i sobretot des de aquesta construcció col·lectiva que hem fet també com a equip i que pense que bueno, per a mi volia agrair-ho des d'ací perquè pense que és important que la gent també ho conega perquè ho estem vivint d'una forma molt intensa i perquè pense que s'ha de posar en valor. Bé, com veieu, són els eixos que guien la nostra conselleria, els que hem descrit, però són els eixos que guien el govern.
la fi del copagament, el posar en marxa i en ordre les llistes de la dependència, incidir en el dia a dia de la nostra gent, el programa Avalem Joves, Avalem Emprenedoria, Avalem Experiència, que està tirant endavant també des de la Conselleria d'Economia, posar en valor totes i cadascun dels nostres cèntims, dels cèntims dels valencians i les valencianes, al servei de la transformació social i del benestar, que el nostre medi estigui realment cuidat i que posem en valor el desenvolupament rural que tant fa falta i tantes coses que anem fent des del Consell, penso que és claríssim que som un equip, cooperem, sobretot anem a una. I això és importantíssim, perquè deia, no són mesures d'un conseller, en aquest cas les que jo estic així explicant, no? de la nostra conselleria, són mesures d'un equip, són mesures d'un govern, no? Perquè la transformació serà col·lectiva o no serà. I no es podem deixar a ningú pel camí. Si parlàvem del símil de l'esport, aquesta és una cursa de fons, una cursa de llarg termini, però sobretot és una cursa a la que no podem arribar un primer i un altre després. Hem d'arribar tots de la mà, hem d'arribar a la meta al mateix temps i hem d'arribar no només el govern, sinó el conjunt de la ciutadania, els empresaris, els treballadors, les diferents administracions, les diferents institucions, la societat valenciana en general, hem d'arribar a la mateixa meta al mateix temps. Una cursa que és llarga, és de fons, és, a vegades cansa, però poques, eh? Normalment de seguida ho es refà. I sobretot és una cursa que és tan emocionant i tan intensa que és indefugible i sobretot és apassionant. Vaig quasi acabant, eh? Una cursa de fons, com deia, que és cooperativa, perquè són moltes les persones que volem espentar per aquest nou País Valencià. Moltes les que hem après ja que el jo, el nosaltres, l'ells, no són termes contraposats, sinó que formen part de la mateixa realitat, formen part de la mateixa essència. Si volem ser crítics, també hem d'apartar aquests binomis, els hem d'apartar del nostre espai. L'espai polític on milite i des del qual actuem cooperativament dins del Consell no es pot permetre tampoc el luxe de defraudar el conjunt de la ciutadania, el conjunt del poble valencià, en un moment tan clau de la nostra història. No perdonarem mai la vergonya que ens han fet passar els anteriors governants, i me queda així per a complir en lo dels dos minuts. Però deia que no podem defraudar i menys ara. Hem d'anar a per totes. Per això, des de l'Esquerra Valenciana hem de tindre l'horitzó ben clar. En primer lloc, hem vingut així a canviar el nostre país, a millorar la vida de la gent. I això ha de guiar la nostra actuació allà on estem, en totes les administracions, als ajuntaments, al Consell, a les diputacions i a tots els llocs on participem cadascun de nosaltres, com a individus i també com a col·lectius, com a poble autocentrat i adult, que decideix el seu futur, que coopera, que treballa colze a colze amb el conjunt de la ciutadania per aconseguir aquests objectius compartits. Per caminar per aquesta via hem de tindre una inequívoca vocació guanyadora. Hem de lluitar per una majoria social, política i social. I només des d'un projecte obert, compartit, comú, es pot assolir aquest objectiu, aquest suport majoritari que serem capaços de construir totes i tot. I per això no serveixen ni renúncies al programa, ni renúncies que aigualixen el nostre projecte, ni tampoc pulsions essencialistes que ens fan més i més menuts cada vegada, més i més menudets, i que ens aparten de la majoria. Perquè no és més valencianista qui més vegades ho diu, o qui més crida, o qui més punyades es pega al pit dient que és, sinó que és aquell que treballa dia a dia pel benestar de les persones, qui condiciona i que fa que es puguen crear llocs de treball, qui es deixa la pell allà on estiga, al carrer, a les fàbriques, a les indústries, a les empreses, als sindicats, a les associacions, en els teatres, en les aules, en els clubs esportius. És valencianista qui construeix des de l'arrel sense apartar a ningú, sense exclusions, unint-nos a totes i tots. Tenim el nord clar, millorar la vida de la gent, i per això necessitem aquesta majoria que hem de construir conjuntament i que siga realment estable al nostre país. Més enllà de les sigles, molt més enllà de les sigles, més enllà dels personalismes, molt més enllà dels personalismes, aquest projecte de transformació que porta el govern del Botànic ha vingut per a quedar-se. I estic segur que la majoria que dona suport a aquest govern ho farem possible de forma cooperativa i de forma conjunta, amb la feina ben feta, amb la cara ben alta i amb tota l'honestedat. Com deia, la nostra meta és arribar tots junts, totes i tots junts, tots els que estem ací també, totes i tots junts els que estem ací, arribar a la meta al mateix temps. Perquè per a fer-ho possible, per a fer possible aquesta societat que volem, hem de teixir una veritable xarxa d'esperances i d'anhels col·lectiva que no deixa ningú exclòs i que ens permeta mirar al futur com a valencians i valencianes del segle XXI. Moltes gràcies.